L'Ajuntament de Porreres ha elaborat 6.000 mascaretes amb l'ajuda de 50 cosidores voluntàries del poble per repartir-ne a tots els seus veïnats. La vam comprar, vam cercar proveïdors de tela, una tela especial, la vam aconseguir, és un proveïdor que serveix a hospitals, i quan van tenir la tela aquí, ens van posar a cercar, bueno, a cercar, de fet ja havien cercat un parell de cosidores, en el final, en 3 dies, se van presentar 50 persones. Moltes voluntàries han col·laborat a títol personal cosint a casa seva, però també han participat professionals del poble, com aquesta botiga de cortines, on n'han cosides 750. Nosotros tenemos todo a punto, todo a mano, y tenemos las máquinas, y bien, estamos acostumbrados a hacer cosas a medidas y también en cantidades, por eso no había ningún problema. En poc més d'una setmana han tingut totes les mascaretes acabades i els voluntaris de Protecció Civil s'han encarregat de repartir-les casa per casa. Mira, m'apareix molt bé perquè de vegades ens trobem un poquet inquiets per sortir amb els nens i no tenir mascaretes, i això la veritat és que és d'agrair. Estic molt contenta amb l'Ajuntament i amb Protecció Civil. N'han fetes de dues mides, per adult i per infant. Tenen una durada de 8 hores i són reutilitzables una vegada desinfectades. Ara tots els veïns de Porreres ja tenen mascareta per poder sortir al carrer.